5 vàreu passar per Canet, més o menys cap a les 12:05, i us vau xocar amb una colla de més o menys 25, tots quiets, palplantats, fent postures de dansa, assajant postures impossibles, drets, encorbats. Sí, una nit de l'any 75. Què hi fan aquí, palplantats i estàtics? Són la gent de Dharma i comedians, jugant a fer quadres plàstics. Amb aquest poema de Josep Fortuny, que recorda aquella època daurada en què comedians i Dharma vam compartir tantes coses en aquell Canet del 75, voldria donar la benvinguda al Carles, a la Maria, al Joan, al Lluís, a l'Ivan i al Pep, la companyia elèctrica de